bona nit. És dilluns 19 de setembre i això és el Telemolins Vespre de Telemolins. Comencem. Dues persones van quedar ferides lleus dissabte al vespre en l'incendi d'una campana extractora en un pis de Llançà. Segons van informar els bombers de la Generalitat, el foc es va declarar cap a 21:45 del vespre en un habitatge del carrer Núria número 3 de la localitat. Les flames van cremar la campana extractora i algunes fustes que hi havia al costat. Dues persones van ser evacuades al cap de Llançà perquè van patir cremades de caràcter molt lleu. En l'incendi hi van haver de treballar dues dotacions dels bombers. La nova llei contra els casos de transfuguisme va frustrar una moció de censura d'Arnius, que podria haver costat l'alcaldia a Eduard Pairà, del grup Indar, quan només feia un mes i escaig que era alcalde. El nou govern va viure una crisi important després que una regidora del govern, Marta Llorenç, fos expulsada i provés de provocar un canvi de govern amb Convergència i Unió. La pluja, omnipresent, i el canvi de temperatures durant el dia d'ahir van ser els protagonistes de la Fira del Formatge de Lledó i la Fira de la Poma de Relleno de Vilabertran, on es va notar la davallada de visitants en comparació amb d'altres anys. A mig matí, a Lledó, el nombre de visitants va ser inferior al d'altres anys, tot i així, l'organització en va mantenir els actes tot i algun canvi d'escenari. Enguany, la fira, on hi havia cap a 35 formatgers artesans de Catalunya, va oferir un maridatge entre vins i formatges i un taller de cuina amb els cuiners de Lledó, Quico i Carles Antoni. Una intensa tempesta d'aigua, vent i pedra va posar ahir a la matinada el punt i final a l'estiu, a Olot i a Santa Pau. Cap a 3:45 de la matinada, i en només mitja hora, la tempesta havia arrencat arbres, pals de telèfon, que van caure, van aixafar tanques de cases i tendals i van quedar estesos enmig de les carreteres i camins. Baixos i garatges van quedar inundats, i va haver talls en el subministrament elèctric i ple de fulles van quedar al terra. La telefonia fixa i la TDT també en van resultar afectades durant hores. Al matí molta gent treia aigües dels baixos i fulles dels desaigües. I el ritme de les obres de la construcció del centre comercial de la Jonquera es troba en fase avançada després que fa 3 mesos es van reprendre les obres que s'havien hagut d'aturar per l'entrada en vigor del Pla Territorial Sectorial d'Equipaments Comercials de la Generalitat. En el projecte empresarial de la família Escudero hi ha hagut algun petit retoc respecte al projecte inicial, segons va explicar ahir el mateix Antoni Escudero, però per bé que no suposa cap canvi important en un projecte que consta de 2 edificis units per una plaça. En un s'hi ubicaran les botigues de fabricant, que oferirà 10.000 metres quadrats de botigues d'estocs, excedents, saldos, etc., que es llogaran a les marques que ho desitgin. I atenció, perquè el Sindicat Unió de Pagesos ha denunciat en plena campanya de la Parema que enguany els viticultors catalans cobren pel raïm negre els preus més baixos de totes les zones productores de l'estat espanyol. La Unió de Pagesos explica que els preus que es comencen a fer públics són semblants als que es van pagar l'any passat i que la resta de l'estat espanyol són molt més alts.